En el programa d'avui us oferim una nova tertúlia d'Aula LH. Avui volem saber com es comuniquen els joves estudiants de l'Hospitalet. Prefereixen els missatges a través del mòbil que les converses presencials? Millor les notes de veu que les trucades telefòniques? I els nostres convidats d'avui són el Derek David Sanlucas, de l'Institut Torres i Bages, l'Alba Muñoz, de l'Institut Escola Puig i Gairal, després tenim l'Hugo González, que és de l'Institut de Santa Eulàlia, i el Lluís Núñez, que és de l'Institut Europa. Moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos, per parlar d'aquest tema, que no sé jo si és una miqueta problemàtic. Anem començant. Si us faig així la pregunta freda de com us comuniqueu, quina és la via principal que teniu per comunicar-vos amb la gent? Alba, tu què dius? El mòbil, Instagram, les xarxes socials i... WhatsApp. I tu, Derek? En persona. M'estimo més parlar en persona amb la persona que estic parlant, no? I després per xat. Per xat? Per xat, sí, per WhatsApp. Per WhatsApp principalment? Sí, trucades no m'agrada. No t'agrada. Després parlarem de les trucades. Hugo? Bé, doncs jo, la veritat, la principal via de comunicació és les xarxes socials, tant WhatsApp com Instagram, per al mòbil principalment. I tu, Lluís? Jo crec que és més en persona, però perquè estàs sotmès a la rutina de l'institut, no? Perquè jo el WhatsApp crec que soc d'aquestes persones que no l'utilitza mai. Lluís, que fort, no? No has utilitzat mai, no? No, a veure, l'utilitzo, però és com... A veure, m'han de cridar l'atenció per utilitzar-ho, no? És com que estic molt de temps sense parlar amb una persona per aquest... Prefereixes llavors les converses en persona. Però en general feu servir els mòbils, les xarxes socials. Quan us trobeu amb els... Perquè feu servir els mòbils per quedar amb els companys o preferiu quedar personalment? Jo utilitzo el mòbil per quedar amb els companys. Ho prefereixo. Prefereixes, encara que ho fessis servir molt el mòbil, prefereixes el contacte directe. Tu ja has dit, Derek, que sí, no? Però fas també servir el mòbil com a eina de quedem d'aquí a 5 minuts? Sí, faig servir o bé Instagram o WhatsApp. I tu? Sí, el mateix, clar, per acordar una data, per quedar amb la gent, pel mòbil, i clar, com no sempre hi ha les facilitats per quedar, doncs principalment segueix sent el mòbil. I tu, que prefereixes la conversa presencial? Jo crec que sí, per una idea principal és bo la conversa presencial i després ja per concretar data o qualsevol cosa que estigui escrit Millor per mòbil. Dèieu que parlàveu per xats, per WhatsApp, per Instagram. Hi ha codis en aquestes xarxes, en aquestes eines? Per exemple, us poso un exemple. Al WhatsApp tu pots saber si l'altra persona ha llegit el missatge o no, però pots posar que l'altra persona no sàpiga si l'has llegit o no. Quina és la tendència amb això o amb altres aplicacions? No sé si en Instagram hi ha codis també a l'hora de xatejar. Sí, en Instagram està començant a funcionar igual que WhatsApp. També es pot veure si ho ha vist o no i es pot veure si està activat o no. I això ho consideres important? Sí. Tu vols saber si l'altra persona ha vist... Sí. I si l'altra persona ha vist que el teu missatge i no et respon, això et genera tensió, et posa nerviosa? Sí, i m'emprenya. T'emprenya? Em dóna ràbia, sí. Derek, què pots afegir tu? Que a l'Instagram també ho pots veure mitjançant les notificacions que et surten al mòbil. Pots veure si han vist el que tu has... No, jo puc veure el missatge que m'han enviat. I a tu també t'agrada que et responguin els missatges que tu envies? Estàs molt pendent d'això? Depenent de la persona. Sí? Si és el meu pare, per exemple, sí, vull que em respongui el més ràpid possible. I tu fas el mateix amb els teus pares? No. Podeu afegir alguna coseta en quant al codi de conducta d'aquesta forma de comunicació de telèfon? La veritat és que des de l'experiència personal m'he adonat que cada cop més gent es desactiva el poder veure l'estat en línia i el vist. I clar, això a vegades està bé per mantenir la privacitat, però hi ha cops que clar, és com... A veure, està, no està, i és... una mica així. Però tu quan envies un missatge, tu esperes que te responguin. Això de que te responguin uns dies després, no? No, seria ideal que contestessin en un període de temps acurçat, si pot ser. I a tu que no t'agrada molt el WhatsApp? Jo crec que és contraproducent això de desactivar el vist perquè
fa com que la persona sigui una miqueta com sospitós, no? No sé si és per a mi que no vol contestar, per a mi que no vol veure, o sigui, que no vol que jo vegi que ha vist el missatge, coses així. Clar, que igual no ho has desactivat per tothom, sinó per algunes persones. És a dir, que les eines aquestes que et donen aquestes xarxes poden ser també una mica perilloses, en quant a les relacions amb les persones. Igual us heu trobat alguna vegada una mala interpretació d'una comunicació així per WhatsApp o per Instagram? Home, doncs sí. Sí? Sí, la veritat que sí, però perquè en el cas d'Instagram hi ha el tema dels reels i els posts que a vegades s'interpreten de manera diferent depenent de la persona. Llavors, a l'enviar-ho a una persona en concret, potser no ho interpreta igual, llavors genera malentesos i pot arribar a generar conflictes. Sí, i què es fan en aquestes ocasions? Home, l'ideal seria parlar, però hi ha gent que s'ho pren molt en sèrio i llavors doncs, pot generar problemes com empitjorar una amistat o coses així. Tu t'has trobat alguna vegada? Jo, a veure, pot ser que alguna discussió amb la meva mare per algun missatge, però més que això no, perquè no... Bé, no? Sí. Alba, tu has tingut alguna vegada algun Sí. malentès amb algun amic, Més amb algun d'una familiar? vegada, Sí? sí. Per què? Per el mateix que ha dit ell, per malentesos o per reels o per coses que potser s'ho prenen diferent a com Tu ho has envies enviat. intentant transmetre una idea i ho entenen d'una altra forma. Sí. I tu què penses que s'ha de fer en aquestes ocasions? Ell deia Parlar. que parlar, però que no sempre és fàcil. Parlar de les coses Sí. per arribar a un acord. Parlar en persona. Sí. Darek, Doncs a mi no m'ha passat. a tu no t'ha passat? No, ni amb reels ni amb res. Només crec que amb stickers per WhatsApp. Jo els stickers, us heu de dir que jo els stickers no els entenc. No sé si vosaltres feu servir molt els stickers. Sí. Sí? A banda de que no es poden fer grans, i clar, les persones de la meva edat ja necessiten fer les coses grans, no? Però vosaltres 4 feu servir stickers. Sí, bastant. Sí? Us els fabriqueu vosaltres? No, això No. No? Agafeu Molta stickers que mantra, I n'hi ha també un codi o hi ha un sticker determinat que significa una cosa pels joves, però pels adults com jo no... Bueno, no sé, en general es van generant i els Sí. vas agafant i pues, es difonen i es fan virals i tothom els coneix. I normalment què és el que transmet un sticker? Una sensació d'ànim o dir, oh, que guai, o alguna així, o no? O sorpresa, o... Segons el tipus de... Per què els feu servir Conversa. vosaltres? No sé, Quin és el teu sticker preferit, que més has enviat? Va, confessa. el d'una nena petita. Què fa aquesta nena? No està sorpresa. I llavors l'envies quan una Sí. cosa et sorprèn. I tu deies que amb un sticker sí que havies tingut un problema. Sí, Per què? perquè no l'entenen com jo l'entenc. Perquè no fa riure i llavors es queden com, què? Per què m'envies això? Què és? Es pot explicar com és aquest sticker? És un gosset que té un smoking. I ja. I tu quan l'envies què vols transmetre? Fer riure. Només? Sí. És quan algú et fa gràcia envies això Sí, per sí. dir quina gràcia fa, però els altres no ho entenen. No. A part dels stickers, hi ha una altra qüestió molt generacional, no? Molt de canvi generacional, que és el tema de trucar per telèfon, ¿vale? Perquè els mòbils al final són uns telèfons. En principi es van crear per poder comunicar-te per telèfon amb la gent, però ara es fan servir de tot, però menys per això. I sembla ser que la gent de la vostra edat no fa servir molt el mòbil com a telèfon. Lluís, tu què fas? Jo és que només truco, o sigui, fes ús de les trucades per discutir. Perquè jo discutir? crec que discutir per xat és horrible. És horrible. Llavors, parlo amb la persona directament i ja pues, solucionem les coses que hem de solucionar, però... I la persona t'agafa el telèfon? Perquè també una altra cosa és tenir sempre el telèfon en silenci, no sentir la trucada... És depenent, o sigui, jo crec que és el que has dit, no? Depèn del canvi generacional. La gent més adulta, la meva família, per exemple, la meva mare, la meva àvia, sí que agafen el telèfon a l'instant, però jo què sé, puc trucar a la meva amiga i d'aquí 3 dies no em contesta. I discuteixes llavors amb la teva família també per Exacte, telèfon. sí. Quan els has de dir als pares alguna que és massa llarg per WhatsApp, agafes Millor i el telèfon, truques. sí. I t'importa parlar per telèfon? T'incomoda? No, jo crec que no. O sigui, m'incomoda si fos, o sigui, si, jo què sé, si la trucada es pot allargar molt o més del necessari. 20 minuts en trucada és insuportable. Però, home, 20 minuts d'una trucada, Déu-n'hi-do, Hugo, tu truques molt Bueno, igual que el Lluís, les trucades més per la família. per la família? Sí, només, exclusivament perquè... Sí, per coses més urgents també, com... no sé, m'he quedat sense menjar, he d'anar a comprar alguna cosa o aquestes coses. Per això sí que truques, només per això sí, urgències. sí, urgències. I si no és amb la família, com per exemple, no sé,
has d'anar a veure, no sé, m'ho imagino, has d'anar a veure una exposició o has d'anar a algun lloc i no saps ben bé què has de fer, internet no et mostra una informació clara, truques per telèfon per demanar informació? Doncs no, la veritat és que no. Si no, en qualsevol cas preguntaria, enviaria un munt de missatges a qui fos, a qui pogués saber la informació per trobar-la, però trucades no gaire. Però per què? Pues no sé, genera una mica d'incomoditat, jo crec, les trucades a vegades, perquè és com que has trucat amb un objectiu, però t'acabes desviant, llavors acaba sent tot una mica estrany. I no queda per escrit, això també No, clar, això és no queda important. registrat. Alba, tu truques a la família? A la família, Només? només. Tu amb els teus amics no us heu trucat mai per telèfon? Sí, però no molt, I penses com ella, et costa fer una trucada de Sí. telèfon? Per què? perquè no m'agrada parlar per telèfon. És com molt, no sé, molt passat, no m'agrada. Pesat. Sí. No és que et faci com vergonya de dir, ui, ara si em pregunta segons què i no sé respondre? No. És perquè me'n sembla passat. Pesat, et fa una mica de pal, no?, d'això de trucar per telèfon. Tu, Darek, Jo només truco als meus amics si hem quedat i arriben tard i no em responen al xat. és a dir, la primera opció és el xat, no? Sí, i si no responen i arriba tard, el truco. I t'agafen el telèfon? Depèn la persona. Tu també tens el mòbil sempre en silenci? Sí, sí, sí. I quan et truca la teva família, agafes el telèfon? Passa la trucada i li escric per xat. I què passa? És a dir, que tampoc t'agrada parlar No. amb la teva família, no? No. Per què no t'agrada? Per lo mateix que ella, per com a l'Hugo? No sé, m'estimo més parlar per xat. Però no és perquè et faci vergonya o et costi saber què dir per telèfon, També una mica, crec. sí? I a banda de les trucades de telèfon, que ja veig que no us agraden molt i que les restringiu només a la família, perquè la família posa allà, no, les normes i els límits de què heu d'agafar el telèfon. El tema de les notes de veu, perquè no us agrada trucar per telèfon, però segur que a tots us agrada fer notes de veu llarguíssimes. Darek, tu fas notes de veu? Sí, sí, sí. Llargues? No, no molt. No? No, més curtes. I quan escoltes les de l'altra gent, les poses a més velocitat de l'habitual? No, perquè si no, no m'entero de res. No. I t'agrada que t'enviïn notes de veu o dius, ara m'he d'escoltar? També depèn la persona. Sí? Si són els meus pares no, però si són els meus amics, sí. Prefereixes un xat llavors o prefereixes una nota de veu? Depèn del tema, perquè si m'escriu un pàrraf així, doncs llavors prefereixo una nota de veu. Alba, quina és la teva opció? Jo prefereixo enviar missatges de veu que escriure, Per què? perquè és més ràpid i més fàcil de fer. I quan te les envien a tu, no t'importa que te les enviïn i que siguin llargues? Bueno, Bueno. segons la persona. Sí? I Sí. també les poses a més velocitat o no? Sí? Sí. Fins a 2? O Sí, fins a al 2. doble. I s'entén bé? Sí. Tens una gran capacitat per desxifrar missatges a gran velocitat, no? A veure, per aquesta banda, Hugo. Bueno, depèn molt de la persona, perquè, clar, hi ha aquesta gent que per dir-te una cosa que trigaria 5 segons, triga 3 minuts. Llavors allà és una mica de tot relleno a l'àudio que després no diu res important. I això fa una mica de mandra escoltar-ho, però I tu envies notes de veu? sí, algunes. Habitualment, com diu ella... A l'Alba el que passa és que de vegades li fan pal les coses, i llavors diu, bueno, nota de veu és més ràpid, no? Sí. Sí, a vegades sí. Si has d'explicar una cosa molt enrevessada, que has d'explicar molts detalls, una situació o qualsevol cosa, sí que va bé les notes de veu. I tu, Lluís? A veure, jo crec que... Bueno, jo és que sempre utilitzo el xat text perquè les notes de veu, o són dues coses, o una no m'aclaro el que estic dient i em quedo 20 minuts amb el micròfon encès. Amb la qual després als altres els hi fa pal escoltar-te, caram. Exactament, i jo com tampoc m'agrada rebre notes d'àudio perquè les poso un per dos i tinc que posar el mòbil a l'oïda per entendre el que estem dient, prefereixo usar el text, missatges de text. Per acabar, quan quedeu amb els vostres amics, esteu amb els amics i en lloc de parlar amb els amics esteu fent servir el mòbil? Jo crec que és conducta, és com imitar el que està fent l'altra persona, perquè jo quan quedo amb amics, normalment és per parlar amb els meus amics, però clar, els meus amics estan, jo què sé, Instagram, has vist el que he fet això a tal història, no sé què, llavors, doncs, et causa agafar el teu mòbil també i com anar a les xarxes socials. Tu, Hugo? Sí, completament d'acord amb el que ha dit el Lluís. O sigui, si la gent l'utilitza, doncs també l'agafes instintivament. Però si no... Si no, millor estar parlant, clar, ja que quedes. Alba? Jo no agafo el mòbil. Tu no? Si estàs amb els amics, estàs amb els amics. Sí. Molt bé.
així, d'idees fixes. I tu, A Darek? mi em fa molta ràbia que agafin el mòbil. Jo els dic que deixin el mòbil millor, perquè estem cara a cara, no? No fa falta utilitzar el mòbil. Molt bé. Doncs Darek, Alba, Hugo i Lluís, moltes gràcies per acompanyar-nos i per explicar-nos així, amb aquesta sinceritat, doncs com us comuniqueu, com feu servir el mòbil i els pares i mares i avis, tiets i tot això prenem nota perquè estem en un altre punt de vista de les coses. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Gràcies a tu. Gràcies.